qüestió que tingueu, doncs podeu fer-li I ella intentarà doncs respondre'ns. Anem? Hola, hola Pia. Gràcies per l'explicació que ens has donat I bé, com diuen, una imatge val més que mil paraules. Arran dels dos vídeos que hem pogut veure, ens hem fet una idea de com treballeu l'esport a Dinamarca. Però jo ara tinc un dubte. Volia saber quants professionals actuen de la mateixa manera que tu en el país, en les diferents presons. Ets l'única persona que treballa amb l'esport o hi ha altres persones com aquí a Catalunya que has pogut conèixer la xarxa de professionals que som, que estem aquí assistint a el que ens esteu ensenyant vosaltres? O ets l'única persona o hi ha més persones com tu que a part de ser guàrdies de seguretat doncs, també teniu aquesta vocació esportiva I podeu treballar d'una manera solidària I compartint els mateixos criteris? Gràcies. Yes, if I understand you correctly, is... Si entes bé, és si hi ha més persones que jo, no? Professionals que facin aquest tipus d'activitat. Doncs no, no hi ha professionals fora que entrin a les presons, que treballin a les presons ara mateix per treballar en esports, perquè és car, costa molts diners I no ens ho podem permetre. Així que si s'ha de fer esports a la presó, serà en els guàrdies de la presó els que faran l'esport amb el presoner, amb el pres. But if you ask a... Però si, per exemple, vol jugar a futbol el meu equip, a Salome, durant l'hivern hi ha un campionat de futbol a Billund I a la comunitat I llavors el que podem fer és anar al campionat són 4 vegades 4 dies al mes I podem anar-hi a jugar a futbol amb l'equip però no és personal extern a la presó els que venen sinó que són els guàrdies els que surten amb ells així que si tots els guàrdies ho haguessin de fer no és possible perquè han de treballar a la presó com a treballadors socials I guàrdies però si haguessis de contractar personal extern hauries de pagar-ho I tampoc ho pots fer quan estàs de servei Hola, bon dia. Primer de tot, fer-li una aclaració. El personal esportiu dels centres penitenciaris són personal propi del Departament de Justícia, no és personal extern. Vull dir, dintre del departament hi ha funcionaris de vigilància, personal de tractament I els responsables de l'esport, els propis centres, són personal del Departament de Justícia, no som externs al departament. Això era una aclaració. I després una pregunta. El personal de vigilància que s'implica amb l'esport té algun tipus de titulació esportiva arreglada o senzillament és gent que li agrada l'esport, el practica pel seu compte I col·labora amb els interns? As I told you, we are not... Ja he dit, nosaltres no pertanyem al Departament de Justícia, sinó que som els funcionaris de vigilància, els guàrdies. Només són ells els que fan esport a les presons. Però, en el meu cas, jo tinc educació en diferents qüestions esportives, però és per mi mateixa, no és quelcom que em pagui, no em paga la presó per fer-ho, el sistema penitenciari. M'interessa a mi, m'agrada l'esport, jo vinc per l'esport I m'agrada compartir-ho amb altra gent. Em fa feliç I espero que també els faci feliços a ells I siguin millors persones. Per tant, m'agrada donar quelcom a mi mateixa I per això ho faig. That's not the many people...
No hi ha més gent com jo al sistema penitenciari danès, però n'hi ha alguns que sí que realment volen fer esport, però els funcionaris de vigilància que fan esport també són guàrdies i han de, doncs han de complir amb els seus deures quan estan de servei. Hola, bon dia. Has comentat que són els propis guàrdies els que, si volen, a títol personal, poden fer esport. Però la meva pregunta és si hi ha alguna organització dels propis interns i si n'hi ha instal·lacions perquè ells, pel compte propi, puguin fer esport sense que estigui reglat ni dirigit per cap guàrdia, ni ningú com tu. Si a nivell individual o a nivell col·lectiu, els propis interns es poden organitzar per poder fer pràctica esportiva. I si disposen d'instal·lacions. All the inmates have... Bé, tots els interns tenen el dret a fer esport. Després de l'horari de treball, poden fer exercici, poden jugar a badminton, a voleibol, floorball, poden fer carreres de 5 quilòmetres per fer exercici al nou circuit, a les estacions, sempre, després de l'horari laboral, poden fer exercici, se'ls permet, sense la supervisió d'un guàrdia. Hola, jo tinc una pregunta sobre el vídeo que heu presentat al principi, el vídeo promocional de les activitats que feu. Volia saber si és un vídeo que s'ha produït per iniciativa vostra o si ha sigut la productora que ha buscat una mica la història per contar-la. Can I get it one more time? It's a noise. I podria repetir la pregunta perquè se sent soroll i no l'ha entès massa bé, crec. Sí, tenim curiositat sobre el vídeo promocional, el primer que heu presentat, i voldríem saber com va néixer la idea, amb quina finalitat, de qui va ser l'iniciativa, si vostra, com centre, o si per part d'una productora externa. Ja també he vist que s'ha produït amb l'ajuda de la comunitat europea. Ens interessaria saber una mica la història d'aquest vídeo, si és possible. Yeah. It was all... Sorry. It was actually... Bé, no va venir de mi, no va sortir de mi. Tot això va venir del Departament de Justícia. Per tant, ve d'un nivell superior. I, de fet, no en puc dir res, però el que sí que puc dir és que tenia a veure amb mostrar com feien esport als presos, sí, va tenir el suport de la Unió Europea, però també hi havia diversos països del grup que volien veure si els esports eren importants i la gent del departament doncs va anar a altres països per veure les presons i les activitats que es feien i llavors en una reunió es va decidir fer una pel·lícula i van decidir que s'havia de fer la presó de Senome perquè era l'únic lloc que tenia una acadèmia d'esports en aquell moment. Així que crec
que a tot Europa és, només hi ha la presó de Sonoma que tingui una acadèmia d'esports a temps complet. Per tant, es va fer la pel·lícula, es va fer allí. No sóc jo la que va tenir la que s'ha donat el mèrit, sinó que va ser l'apartament. Hola, bon dia. M'agradaria preguntar-te, quan estàs fent les teves sessions formatives a l'acadèmia, amb quants interns alhora ho fas? És a dir, quin volum d'interns hi ha que fan aquestes activitats amb tu? Sí, a l'acadèmia hi ha 15 interns que porten a terme aquestes activitats, però durant el dia, però al matí estan tots junts amb mi i a prop de l'hora de dinar tres persones cuinen, han de cuinar per als altres interns, mengem junts, mengem el dinar junts. I és una de les coses que crec que és molt important que facin, perquè així aprenen a cuinar. I d'aquests tres que cuinen, un no sap cuinar i aprèn dels altres dos. Però són 15 persones al dia a l'acadèmia sempre. Hola, buenos días, Pia. Mira, te quería hacer una pregunta un poco más a nivel personal. Bueno, nosotros aquí en el sistema catalán tenemos un volumen más grande de todo el tema deportivo y está como un poquito más, o intentamos profesionalizarlo. ¿Hasta qué punto crees que la Academia de Deportes funciona por ti o por el hecho deportivo? Ya que veo aquí que pones mucho sentimiento en cuanto a una segunda madre de los internos, pero realmente ¿cuál es la fuerza que tira adelante, en qué porcentaje tira adelante la academia respecto a ti o respecto al deporte? ¿Cuánto sería el tanto por ciento? Y por otro lado quería preguntarte, a nivel de curiosidad ya, ¿cómo funciona en los centros de máxima seguridad el tema deportivo? ¿Si hay algo de instalaciones o si directamente se elimina el deporte? Gracias. About high security prison, pel que fa a les presons de màxima seguretat, no ho sé, perquè he treballat, bé, ho conec una mica, he treballat 8 anys a una presó d'alta de màxima seguretat. Es fan peses, encara es fan peses allí, i també jugaven a futbol i també feien altres coses. Per tant, crec que també s'ha de fer esport a les persones de màxima seguretat, però depèn dels guàrdies, perquè has de tenir la clau per entrar a l'àrea, a cada zona. A la presó d'Ogden no has de tenir la clau, ho pots fer tu sol. I em preguntes si jo no estigués allí o què passaria. Bé, si jo no treballés amb l'Acadèmia d'Esports a Sonoma, no hi hauria esport. Bé. In the high security prison, I a la presó de màxima seguretat, com m'ha dit, es fa esport en el temps de lleure, després de treballar. Hola, Pia. Lligat a la pregunta que també t'acaben de fer, volia fer també algun incís, a veure si ens pots dir més. A nivell de participació en activitat esportiva, si a nivell de l'administració penitenciària de Dinamarca
si es quantifica o no l'assistència a les activitats esportives, si quin tant per cent de tots els interns que estan a presó realitzen aquesta activitat esportiva, que si cal també, bueno, ho pot respondre al Quim. Després, quina importància té l'activitat física dins el programa individual de tractament o el pla que es tingui per aquell intern, quina importància té. Si la informació que tu reculls a nivell esportiu té influència després en el procés de reinserció o rehabilitació d'aquesta persona. I lligat al que comentaves de l'acadèmia esportiva, si l'ingrés a l'acadèmia és decisió només de l'intern o hi participa també algú altre. Si hi ha algun professional o algú que dictamina que aquella persona pugui ingressar a l'acadèmia. Gràcies. By meaning professionals, is that professional vols dir esport, els professionals que van a l'acadèmia o...? No, deia a nivell dels interns, a nivell dels interns que estan a les presons de Dinamarca, si quin tant per cent d'aquests interns realitza pràctica esportiva, si es quantifica o no, i si aquesta informació després és rellevant per dins el seu programa individual de tractament o si serveix per té influència dins el seu procés de rehabilitació. I el preguntava també si els interns que ingressen a l'acadèmia, si és només una decisió pròpia de l'intern o hi ha algun professional, sigui treballador social o sigui professional uniformat, que decideix que aquella persona pot ingressar a l'acadèmia. To get on that academy, you have to... Poder entrar a l'acadèmia, primer han de parlar amb mi. Així que ens reunim, jo pregunto si han tingut problemes de toxicomania o algunes malalties o algunes altres coses. Parlo amb qui l'ha tractat, amb el personal d'infermeria, amb el personal que tracta directament amb el reclús i llavors decideixo si pot entrar a l'acadèmia o no. Però com ja he dit abans a la presentació, els tractaments, els que tracten aquestes persones per drogadicció poden trucar-me i dir-me: Pia, necessito que un intern determinat vagi a l'acadèmia. Llavors parlo amb la persona, amb l'intern, perquè per mi és molt important que realment vulgui estar a l'acadèmia. I amb això, llavors poden venir. He parlat de 15 interns. Però últimament en tinc 20 i és perquè no puc dir mai que no. I això és tot. Si volen... A part of their healthness is... Si es preocupen per la seva salut, doncs els ajudo i m'ajudo a mi també. Hola, bon dia. Jo volia saber si els interns de l'acadèmia participen amb el disseny i la programació de les activitats que feu setmanalment, o només ho decideixes tu. I també, si t'has trobat amb els teus anys d'experiència, que algun intern, en sortir de la presó oberta, aquests interns que has tingut a l'acadèmia d'esports, s'hagi dedicat professionalment al món de l'esport, o allí s'hagi format i hagi volgut ser instructor i seguir els teus passos.
Yeah, I take at the Sí, després de l'acadèmia, bé, sí, els interns poden dir el que fem cada dia, perquè no és una cosa només unidireccional, ha de ser una col·laboració entre els interns i jo mateixa, i em preguntes si... Sí, quan surten de la presó, després els interns es dediquen a l'esport. Bé, a Dinamarca a mi no em permeten contactar amb presos que acaben de sortir, així que no ho sé, però n'hi ha tres o quatre interns o ex-reclusos em van trucar després d'un, dos, tres anys per dir-me que havien guanyat una marató o que feien triatlons. Però no, realment no se'm permet contactar amb ells. Ells contacten amb mi a la presó, em truquen, perquè quan surten de la presó tenen el número de telèfon d'on treballo i em poden trucar a qualsevol moment. I bé, em diuen que sóc la seva entrenadora, així és com m'anomenen. Hola, et volia fer una pregunta relacionada amb l'acadèmia. Volia fer una pregunta relacionada amb el funcionament de l'acadèmia. És si hi ha un programa concret amb una durada concreta de temps. Si hi ha un temps, per exemple, d'estada màxima dins de l'acadèmia, i si hi ha algun cas o t'has trobat amb algun cas d'algun intern que, malgrat que potser l'objectiu era que estés un any, doncs l'ha hagut de causar baixa abans de finalitzar. Gràcies. Sí, us ho puc dir perquè normalment el programa de l'Acadèmia d'Esports dels interns és per 3 mesos de durada, però en alguns casos s'hi poden quedar 6 mesos o 9 mesos, però depèn una mica de la situació particular de cadascú, perquè en l'Acadèmia Esportiva doncs, de vegades n'hi ha que arriben, que fan practicar l'esport durant la seva estona de lleure, o sigui que varia. I sí, n'hi ha, però n'hi ha molts pocs dels interns, dels reclusos que abandonen l'acadèmia i que diuen, mira, això no està fet per mi, jo no em puc despertar, cada dia em vens a despertar i a trucar-me a la porta. I de fet, tenen la possibilitat de dedicar-se i d'anar a fer una feina normal per comptes de dedicar-se a fer aquesta pràctica esportiva a l'acadèmia. Una consulta, Pia. Voldríem saber també, bueno, voldríem saber si, per tant, el fet de que hi hagi esport en una presó danesa, en una presó oberta, és pràcticament anecdòtic, o aquest projecte, doncs les dades que esteu recollint i tota la informació que esteu obtinguent, podria permetre que en aquest sentit doncs, els responsables dels diferents centres penitenciaris poguessin veure la viabilitat de fer esport en els altres centres que actualment no hi ha, no? Si aquesta informació i la feina que tu estàs fent podria permetre que altres centres s'acollissin en base a la informació que s'obtingui doncs al programa que tu estàs intentant implementar en el Sonderholm. The only thing I can tell... L'única cosa que us puc dir és que el tema dels diners. És que tot és un tema de diners, perquè jo realment crec que tots els reclusos, tots els interns, els encantaria tenir una acadèmia esportiva i practicar esports si s'ho poguessin permetre. Perquè sí que pots dir, bueno, no només és esport tot el dia el que practiques, sinó que també
pots fer, no sé, iniciatives de col·laboració amb centres de formació, o pots fer un establir marcs de col·laboració amb les persones que s'encarreguen dels tractaments, no? Ho pots fer d'una manera molt inclusiva, no? Esport i educació al mateix temps. Però tot i així, a Dinamarca tenim una quantitat de diners específica per aquest centre penitenciari i per aquell centre penitenciari, i cada centre penitenciari decideix amb quins objectius o finalitats s'utilitzen els diners que tenen. Així que jo intento i truco totes les portes, però és una mica de poder fer esport, però al final és un tema personal. Com ja he dit al principi, tinc una mala notícia, i és que em van tancar l'Acadèmia Esportiva el maig passat. La bona notícia és que van decidir de tornar-la a obrir. Així que l'única cosa que puc dir és això. No puc respondre més, ho sento. M'agradaria conèixer, m'agradaria saber si teniu el suport de clubs esportius del país. És a dir, si hi ha equips de futbol, de bàsquet, de voleibol, que vinguin a on treballeu, o si vosaltres us podeu desplaçar a altres poblacions i poder fer jornades esportives simplement a través de l'esport, que els interns es puguin socialitzar. Gràcies. Sorry again, it's a... Sí, ho sento una vegada més, és el tema econòmic. I no hi ha cap mena d'organització esportiva fora del centre penitenciari que vingui al centre penitenciari a practicar esport. Ho sento, són el personal de vigilància, els funcionaris de vigilància que s'encarreguen de fer-ho, ja ho he dit. I en les comunitats, doncs sí que hi ha un torneig de futbol, bueno, i doncs jo porto els interns en el torneig aquest de futbol que es fan a la comunitat on som. 4 dies es celebra, amb 4 dies al mes, 4 vegades. Però vaja, aquest torneig és l'única activitat que fem. I evidentment també, bueno, pots trucar amb un altre centre penitenciari i doncs organitzar el que anomenem doncs una escola d'estiu o de primavera que contracta personal extern, que pot ser amb esport o amb qualsevol altre tipus d'activitat, que no sé, fer vidre o... No és, de fet, específicament una activitat esportiva, és un centre educatiu que organitza aquest tipus de jornada, però no específicament esport, ho sento. Sí. Relacionat amb això que acabes d'explicar, nosaltres aquí, a Catalunya, ens agrada comptar amb l'opinió de diferents experts relacionats amb el nostre àmbit. Llavors m'agradaria saber si vosaltres també teniu aquesta col·laboració per part de persones voluntàries que puguin venir un dia i fer una xerrada sobre nutrició, nutrició aplicada a la salut, o fer una xerrada sobre com treballar la condició física en el medi natural, com hem vist en el vídeo curtet de 5 minuts. És a dir, comptar amb la xarxa comunitària externa perquè entre tots doncs, fem que aquella persona tingui una varietat d'opinions i que això el configuri com millor persona, que és del que es tracta, no? A ensenyar-los a ser millors persones. M'agradaria saber si també teniu aquests contactes i busqueu aquesta xarxa una miqueta d'experts en totes les disciplines que belluguen el sistema de rehabilitació a Dinamarca. No, actually, it's a fet, només és l'educació meva, no?, la que transmeto en els interns. Però sí que tinc 3 o 4 estudiants de l'Acadèmia d'Aucus que han començat a treballar amb aquesta acadèmia, i durant el període de pràctiques venen durant 1 o 2 mesos, i de fet doncs eduquen i formen els interns. No són ells els que els es dediquen a formar-los en els interns. I els interns estan molt contents perquè
Normalment era una dona, no? Molt maca, que venia a fer aquesta formació amb ells de nutrició. Doncs moltes gràcies a la Pia. I ara passarà l'Oriol a presentar la nova ponència.